Smile and Learn. I un cop més, he salvat el planeta. S'ha acabat la peli. Demanem una pizza? Sí! Heu fet els deures? Només em queden els de mates. Estem aprenent les fraccions. Jo els acabaré abans de veure la peli. Vinga, Anna, corre a acabar mentre arriba la pizza. Ja ha arribat la pizza! Bien! Heu acabat els deures? Sí! Quina pinta, Anna! Explica'ns què has après sobre les fraccions. Una fracció pot ser la part d'un grup. Per exemple, nosaltres som una família de 5 persones, 2 adults, el pare i la mare, i 3 nens, nosaltres, els germans. Molt bé, i quines fraccions podries dir-me amb aquestes dades? Et puc dir que 2/5 parts de les persones d'aquest grup són adults. El número 5 de sota de la línia, el denominador, indica que som 5 persones en el grup, i el número 2 de dalt, el numerador, indica que 2 persones del grup són adults. Exacte. Doncs, quina seria la fracció de nens en aquesta família? 3 cinquens. 3 persones d'un grup de 5 som nens. Ben fet, Anna! Hora de menjar, que es refreda la pizza. Vinga, anem a per la primera. 4 formatges, la meva preferida. Que bona que era la primera pizza! Vinga, anem per la segona. Anna, saps que en dividir un objecte en parts iguals també podem veure fraccions? Per exemple, aquesta pizza. Si la dividim en 4 parts iguals i ens en mengem un tros, ens haurem menjat un quart de la pizza. I la resta que queda a la caixa, quina fracció seria? Doncs si queden 3 trossos iguals a la caixa i abans hi havia 4 trossos, queden 3 quarts de pizza. Doncs sí, el número que està sota de la línia, el denominador, ens indica en quantes parts iguals està dividit l'objecte. En aquest cas, 4. El numerador, el número que està sobre de la línia, indica el nombre de parts que se seleccionen. I si dividim aquesta última pizza en 6 i ens en mengem 2 trossos? A la caixa hi queden 4 sisens de pizza. I quants n'haurem de menjar? 2 600! Molt bé, Mario. Per lo petit que ets aprens molt de pressa. T'has guanyat unes bones postres. Però abans, repassem? Sí, podem veure fraccions en grups o en divisions d'objectes. En els grups, al denominador, hi posem quants elements hi ha al grup. I al numerador, els elements que hem seleccionat. A la família som 5 persones, de les quals 3 som nens. Llavors, 3/5 parts de la nostra família som nens i 2/5 del grup són adults, el pare i la mare. També podem veure fraccions quan dividim un objecte en parts iguals. Al denominador hi posem les parts en què està dividit l'objecte i al numerador la part de la fracció que en fem esment. A aquesta pizza li falta un quart, de manera que queden 3 quarts restants. Ben merescuda aquesta pizza, nois! Hola, amic de les mates. Saps què són tots aquests números? Són fraccions. I saps com es llegeixen? No? Tranqui, que jo t'ho explico. Les fraccions estan formades per 2 números, un número a dalt, un altre a baix i una línia que separa aquests 2 números. El número que és a la part de dalt s'anomena numerador. Repeteix amb mi. Numerador. Numerador. Molt bé! El número que és a la part de sota s'anomena denominador. Repeteix amb mi. Denominador. Denominador. Molt bé! El numerador es llegeix com ho fas normalment. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. El que sí que llegim de manera diferent és el número de sota, el denominador. Quan el denominador és un 2, diem mig, així que aquesta fracció la llegim com un mig. 1
per l'1 del numerador i mig pel número 2 del denominador. Si canviem el numerador a un 2, aquesta fracció seria 2 meitats. Has vist que fàcil? Quan el denominador és un 3, llegim com a terç. És a dir, aquesta fracció seria... Vinga, digue-ho tu. Molt bé, un terç. I si posem un 2 al numerador, com llegiries aquesta fracció? 2 terços, genial! Quan el denominador és un número 4, llegirem quarts. Aquesta fracció la llegirem com 2 quarts. I aquesta? Molt bé! 3 quarts! A partir del 5 és més fàcil encara. Només hem d'afegir al final de cada número el sufix ens. Així que si tenim un 5 en el denominador, llegirem cinquens, amb el 6, sisens, amb el 7, setens, amb el 8, vuitens, amb el 9, novens i amb el 10, desens. Fàcil, oi? Si tenim un 11 en el denominador, llegirem onzens, amb el 12, dotzens, amb 13, tretzens. I així fins l'infinit. A veure si ho has entès. Com llegiries aquesta fracció? 7 21ens, molt bé. I aquesta? 20 32ens, ben fet. Doncs amb això ja saps llegir fraccions. Repassem? A veure si te'n recordes de tot. Com llegim aquesta fracció? Un mig. I aquesta? 4 cinquens. Una altra. 8 dotzens. Molt bé! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.